Les obres de construcció de la piscina semiolímpica de Miramar avancen a bon ritme. La nova instal·lació municipal, que suposa una inversió de 370.000 euros, ha estat finançada íntegrament amb una subvenció de la Diputació de València. En concret, la nova instal·lació situada al Centre Esportiu El Molí ocuparà 1.500 metres quadrats i comptarà amb dues zones de bany, una piscina de dimensions semiolímpiques i rampa d'accés per a persones amb mobilitat reduïda, una infantil de 20 metres quadrats, un nou edifici per als vestuaris, habilitat amb dutxes i canviadors per a persones amb mobilitat reduïda, espai per als socorristes i infermeria. La instal·lació tindrà més de 950 metres quadrats de zones verdes amb espais condicionats amb parasols. En aquests moments ja podem veure que l'edifici dels vestuaris està pràcticament finalitzat. Està feta la instal·lació de fontaneria i d'electricitat i la façana amb cara vista està pràcticament acabada. Se poden veure també els gots de la piscina gran i de la piscina menuda que en breu començaran ja a xapar-se. El vicepresident de la Diputació de València i responsable de Cooperació Municipal, Carlos Fernández Bielsa, visita les obres de la piscina el passat mes de setembre per a conèixer de primera mà l'avanç de les obres del Pla d'Inversions de la Diputació de València. Bueno, pues hoy he estado visitando la comarca de la Safor Valdigna para conocer y estar en primera línea del avance de las obras del Plan de Inversiones de la Diputación de Valencia, de cómo la Diputación es una institución útil al servicio de los municipios dentro de su autonomía para poder desarrollar obras, planes de inversión y en definitiva para poder estar al lado de los alcaldes, de las alcaldesas, que son los que mejores conocen las necesidades de los municipios, de la ciudadanía y que están haciendo un gran trabajo a lo largo y ancho de la comarca pues para tratar de hacer ciudades mejores y para hacer que los ciudadanos vivan mejor en sus pueblos y ciudades. Por tanto, pues bueno, muy contento de estar en la comarca, muy contento de visitar Miramar, de ver cómo el plan de inversiones de la Diputación de Valencia va a servir para que el próximo verano Miramar tenga una piscina descubierta para todos los ciudadanos del pueblo, una instalación muy demandada por los habitantes de esta ciudad y muy orgulloso de que sea gracias a la Diputación de Valencia y al esfuerzo y la dedicación de un ayuntamiento comprometido con las personas que se ha dedicado a garantizar la igualdad, la justicia social y que lógicamente tiene que impulsar instalaciones e infraestructuras como las que hemos venido a ver esta mañana, que ya han empezado y que por tanto van a servir para que los ciudadanos de Miramar vivan mejor y tengan una instalación y una piscina al alcance de todos los ciudadanos y que va a suponer pues, un gran beneficio para todos. Gràcies al suport de la Diputació de València es farà realitat una de les demandes més sol·licitades pels veïns i veïnes de Miramar. Amb això, la idea és que per a mitjans del mes de juny tota la ciutadania puga gaudir de la nova piscina i així podrem ampliar també totes les activitats lúdiques i esportives que tenim preparades per a la temporada estival. Més informació a través de les xarxes socials i la web oficial de l'Ajuntament de Miramar.